Bona nit, gràcies a tots per vindre en esta vesprada fresqueta i tranquil·la, en la qual anem a disfrutar d'un projecte que ja du 9 anys fent-se en el conservatori, dins del que és l'aula de percussió, que és l'orquestra de percussió. És un projecte pedagògic i d'investigació en el qual estem tractant de portar als faristols dels músics aquelles obres clàssiques, siguin clàssiques en tots els sentits, clàssics moderns, clàssics antics, però sobretot músiques que són d'importància dins de la nostra professió i que moltes vegades l'accés a poder interpretar i conèixer aquestes músiques és molt complex, sobretot per als instruments de percussió. Però gràcies a la llavor de tota l'aula i sobretot dels alumnes de percussió hem pogut construir una espècie d'orquestra en la qual els instruments de percussió són aquells que mostren tota la història de la música. I avui és un altre concert, encara que és un concert una mica més especial, però és un concert molt important per a nosaltres. Per diverses raons, perquè se consolida un projecte i perquè el gestor, l'inductor i el promotor d'aquest projecte avui finalitza la seva tasca laboral. Es jubila, ja ho sabeu tots, que Manuel Tomàs, el catedràtic de percussió del conservatori, avui és l'últim concert, diguem, oficial, perquè el que és músic tota la vida, igual com el que és retor i igual com el que és polític. A uno no li deixen les seves aficions, menys mal que uno no abandona el que vol i el que creu, i Manolo Tomàs, encara que en els pròxims concerts igual no està present, encara que estarà segur que el seu esperit, el seu ímpetu i el seu estímul per estimar la música, per fer alguna cosa diferent, per acollir també a la gent i que no siga sols una música especialitzada, sinó portar la música a l'abast de tots, que tots puguen entrar dins del que és el coneixement de la música i gaudir de la música, el seu esperit, com deia, estarà així. I estarà en les notes d'estos percussionistes que tinc així darrere de mi. El concert d'avui són els grandes clàssicos de la música universal. Anem a començar en Ruslan i Ljubimka, l'obertura, una fantàstica, virtuosa. Seguirem en el segon temps de la quinta sinfonia de Tchaikovsky, coneguda per tots per aquesta famosa melodia tan sublime i tan íntima que l'original el fa la trompa, però així veureu com quasi no notareu. La música al final és universal i si es fa bé, es fa en cor i en esperit, sona bé en tots els instruments. Seguirem en una espècie de botxeria que és la interpretació del Tannhäuser de Wagner, l'obertura, la qual, com si fos un projecte, quan ho contava Manolo Tomàs, diguem, estàs comentant, perquè és impossible. Doncs no, és possible. I és possible tocar-la, és possible fer-la, és possible gaudir-la i sobretot és possible perquè els nostres alumnes deprenguin com es toca Wagner, com es toca Tchaikovsky, com es toca a Bach, com es toca a Glinka, com es toca a Falla i també com es toca un xa-xa-xa, una rumba i moltes més coses. Perquè així el que fem no són percussionistes i permeteu-me que digui això, sinó músics que toquen la percussió. I això és la nostra labor. El concert seguirà en l'obertura de Guillermo Tell, una famosa òpera de Rossini, i finalitzarà en la interpretació de l'últim temps de la sinfonia número 9, la del Nuevo Mundo, de Borsak, que tots conegueu i segur que us encanta. Jo sols vull donar les gràcies en nom del claustre, de professors, del que és el Departament de Percussió, que perteneix a Ventic Metall, per tots aquests anys que Manolo Tomàs ens ha donat d'alegria, d'esperit, de crítica i de parlar sincer i directe. És una persona que no té plecs, és una persona que diu el que pensa i que és una persona que a tots ens ha ajudat a fer una cosa que ojalà en la vida hi hagi persones sempre així al teu costat, a estimar la música i a respectar a les persones. Així que moltes gràcies, Manolo, moltes gràcies a vosaltres, disfruteu del concert i feu que disfrute la gent que ha vingut a acompanyar-nos, que tindre gent en aquests moments és el millor tresor que podem tindre al costat de la música.
escolteu música. I ho dic. Com dia Cervantes dia allò de dir, donde hay música no hay maldad. Sancho, la Xina, que disfruteu i que mos acompanya Manolo Tomàs. Gràcies.
sí, l'Observatori de València, 50 anys. Se diu però de veres, que a mi m'ha passat volant. Jo cada vegada que inicia de casa, que la matia de donar classe, jo venia així a veure els meus alumnes, a veure que tenia fines, pa, igual com a, i familiar amb allò com podia ser. Però havia una cosa que no podia treballar, si era com així, que és el treure partit a tota persona que veia este conservatori, que veia unes ensenyances de grauments, que venen ja, sabem com van els temps. Però quan venem així, nosaltres tenim que fer una doble feina. Aquesta feina de saber dir-li a aquest xiquet com toca, com pot millorar, però al mateix temps fem això que ens falta, el ser músic de veure, el ser professional de veure. I això, aquest conservatori, porta un raguillet de molts anys, tots els que jo he fet així 50 anys. Jo venia quan tenia 8 anys a l'Etens. I els mateixos professors que tenia donant solfeig, piano, clarinet. I mon pare s'empenya que tocar el clarinet. I el clarinet de la banda principal, oye, el seu fill, jo el clarinet tenia. Bueno, me sonaba molt bé el senyor Corejero, que era el catedràtic d'entonces, molt amic después, assenyalado en les aules, dia que tenia un sonido esplèndid. I dic, quan fes com un diu, té raó, aquesta sàpiga. Era solista de l'Orquestra Municipal de València. Bueno, i me vaig trobar que al cap de molt poc de temps, aquella criatura que venia a ser 8 anys, se va fer major, es va fer major, i me faig fer professional. I entonces, pues, els que eren tots els professors que me donaven classes a mi, els tenia de companys. I jo feia, ai, què es fas així? Al costat de Corejero. Era molt fort per mi, en el lloc. Jo tenia que donar voltes així en el cap i fer, bueno, si estàs a l'os, jo havia aquell que tocava el cap, que tocava! Sí, don Daniel Dormeda, el bon mestre de piano, i jo li feia, els professors li feia, mestre, jo plegaré. Si estudia com ara, no. Jo la tinc. Bueno, va. Arrencaré un poquet més. Jo m'anava a Barratxina, que entonces estava en la plaça de l'Ajuntament de València. Alguns això no ho han conegut. I allí se juntaven estos professors que estem de Ris, de Mena, l'home aquell que tocava el violí, que estava a la Nacional, que no me'n recordo com li diuen, però era un gran personatge. Un gran personatge. I així, quan se'n fa major, estaven en el hall del conservatori i feia que no pots dir. Saps què ens fa molt? Estic molt manejat. I és que estava a punt d'enxugar-se i pesava 2 tonellades de pesava, Jo feia, el maestro, que subir a la clase, pues acompáñame al ascensor, le llamas y me empujas yo. Y así el ficarme en el ascensor ya no m'alava. Bueno, allò, tinc un llibre que estic escrivint, no broma. Però solo m'han dit una cosa, que quan escrivia alguna cosa perquè tinc un animal. Home, així no ho sé. Per fer la mili de la banda militar. Ja tinc que dir unes quantes. En si ja tenia la banda de Castelló, la banda municipal de Castelló, tinc unes altres. En si la banda municipal de València, 15 anys que més dona que està allí, que és la nova. Home, fent, ens passarem moltes coses.
coses, moltes, però moltes de veres, però no puc dir res, és que... No, perquè es tocarà la cara d'una mica a la nova i però aventures tenim moltíssimes, moltíssimes i agradables, no reis. Per això jo no sé contar xistes, la meva filla sí, la meva filla no sé si estarà així, però ella sí és monologuista i va contant xistes i se riu tots, però jo no sé contar un xiste, però anècdotes. Home, estic llegint a Montesino. Si jo diera una de Montesino, me moria. Ahí com he hecho tan serio. No està serio, no. Bé, anem a lo que no. Jo he pegat així i estic molt agraït. I vull fer hincapié aquest agraïment a tots els companys que jo tinc així en el conservatori. Tots els que tinc jo són grans amics, però no són companys de taules, que passen per el costat. Hola, no. Sempre m'ho diria mal. Molt bé. Te'n recordes? Ja me la puc. Perquè tenim moltes aventures. Bueno, això ho estic escrivint i quan tinc això jo m'ho diré i compreu. El mestre Ferrix va fer un llibre d'aquest testament, este és autèntic. Paco Perales, no sé si s'ha reconegut, però Paco Perales no l'animeu i ell té anys. Y don Armando Blanquer era el típico hombre que tú no te has sentado, se le y me decía, Tomás, ¿qué me puedo sentar al del costado? Yo fui, don Armando Blanquer, dic, mestre, com no se té que sentar al meu costat, és que com vostè menja botifarret en una viseta i no me deixa menjar res d'això, en l'oloreta tinc prou. S'agrada. Tenia a Talents davant de mi. Rafael Talents feia com te fa reconèixer la meva Manolo de esta poqueta toqueta, eixa és bona. La veritat és que jo no m'ho ha passat. Jo, hi ha una cosa que no volem que ho diga i no ho dic tampoc. Jo, el que passa és que tinc una xina directora nostra, i no sé si ja som alguna raó. Jo venia a almorzar i després de donar la classe. Però me passava això, perquè el segur jo ho sé. Jo sóc de dir, hòstia, aquí no estem sent a les 11. Però si la classe de 10, calla, com tenim que fer la classe si no tenim un progrés així, tu? No sé, ja les notes, tu? Per mandar el que tinc que dir. Això no és així. I ara se acostuma a estar en el conservatori, senyores. Han pegat això, la càtedra meva pel Mundial. Han tots a posar un poquet, la imposició del Valentí, tots a un equipament. Molt bé, no està mal. Però la senyora directora no ho té. Jo seguia sent igual, bueno, doncs això, venia abans. I ara tinc unes coses, no puc dir-ho. I sabeu què? Quan ho dir-ho? Quan és un projecte, després em dius igual. No. Però per així tinc dos socis meus, saps? Que el dia s'han de... Tenim que fer la primera actuació. Ai, mare, ja m'has acabat molt. Però bueno, tenim que fer una actuació de sombrero arriba. Ja voleu entrar-ho ja. I vindreu a veure-ho. Si pudiera. No ho dic. Bueno, jo no portaré molt de veres, de gràcies d'haver vingut a estar amb mi un dia com estos, que la veritat és que el que més desitgem és que dediquem a estar en l'escenari és tindre els amics molt al costat, tindre els companys com jo tinc avui així. I la veritat que això és molt agradable, és molt bonic. I sé que m'heu seguit en moltes trajectòries, moltes històries que ha fet jo en la música. A mi m'agrada. Us puc dir que no cal saber. Però no ho vaig a dir. Això no se pot dir. Perquè això no. Ja està. No passa. Gràcies a tots. Moltíssimes gràcies. Hi ha una cançó de
que és que no paren, jo paren de dir-me. No, paren. Llavors, no sé. Això que ja és el present. Va fer una cançoneta d'artes, que bonica, en el piano. Perquè jo tocava en el piano. Jo la percussió no la tocava. Jo estava allà dalt. I que ha posat trompeta, no sé si està així. No sé si s'ha capit. I feia, Tomàs, dile ja al mestre. Dice, què diu? Dile ja. És que tinc molt de respecte. Si descansem, que si no, què me tenies a mi? Mestre, així que una nota que no sé quina nota és, no sé si és plato, bombo, caja, no ho sé. I aquí, pobre home, mirant, qui m'ha mirat. I estaven tots calladets de l'orquestra i no tocaven el morret tranquil. I quan guardaven un descargue lamentable, i un siempre, ¡maestro! ¡Ya está claro! ¡Es una semicoche que está escondida! Y no, pero ¿es ganador? Pues sí está. Vale, pues ya está claro. Vale, perdón, un aplauso, claro que estem corrent así. Trampas. Bueno, ¿y per què me mires? Això la van fer-lo en el piano. I la tomava per ahí, moltíssim. I era molt... Bueno, pues era agradable, era bonica. No estava mal, Después se miren y me diuen, maestro, ¿por qué no hace usted para la banda? Bueno, la banda. Y la grabarem en el Canal 9, el programa de música, València, molt. Bueno, que ja un perdedor no me diuen, en esa obra... Jo feia mal, però el que m'estan dient, n'hi ha que s'ha casat en ella, ojo, sí, n'hi ha que tinc un fill en ella, es veu també, i bueno, coses així no les saben, però agradable, a veure quan tot el temps, però boniquet, bonic. Si vos agrada, aplaudiu. Si no vos agrada, no teniu altra cosa que fer, no. Bona nit a tots.
Bueno, tots els dies no se jubila un company, tots els dies no se jubila un amic, i volia tancar l'acte agraint-li a Manolo Més, una persona com ell, que porta tants anys en el conservatori, tants anys en la música en València, i quasi fem les bodes de plata, poc, tu i jo, treballem junts. Però me'n recordo quan jo era xicotet i comencia al conservatori a Sant Esteban i vas conèixer allí a Roberto Campos i a Manolo Tomàs, que estava allà entonces, i fins així que hem arribat a l'aula de percussió. Entonces n'hi havia 4 instruments, com ho diu, i ara tenim una aula, esta aula, com podeu veure, aquests projectes. I no res, jo volia destacar, sobretot, com deia Manolo, que no sap contar xistes, però no li fa falta, perquè el caràcter que té i el bon humor que té, qualsevol cosa que conta, t'arrius. Aleshores, este caràcter, este bon humor que té, l'ha transmet sempre a l'aula de percussió al conservatori i sempre ha tingut una frase per a qualsevol. Sempre en el bar, en el passillo, se cruza amb algú i sempre té una frase per a qualsevol. I l'aula i els alumnes ha creat aquest bon ambient i no res. Se jubilarà en 70 anys perquè ja no pot mateix seguir res. Però bueno, vinga, anem a... Van a fer entrega als alumnes. En cada poble, el nom del poble cadascú. d'un lliurament d'un quadre afegint-se a aquest acte, record, del teu pas per tants anys de l'agrupació de Carles Franque.
Bona nit a tots, ja teniu, allà al costat del bar. A disfrutar un poquet també, no? Podem passar cada dia a disfrutar un rato. Gràcies a sempre.